Els historiadors solen anomenar il·lustració a un moviment cultural europeu dels segles XVII i XVIII. Però també podem parlar d'una postura il·lustrada quan fem referència a diferents pensadors al llarg de la història. Què és el que tenen en comú tots aquests? Segons sembla, una inquietud de base. La lluita contra l'obscurantisme i la superstició, l'afany de trobar explicacions racionals del món i la societat, i el voler divulgar els coneixements. En aquest sentit, més que un corrent filosòfic, podríem dir que il·lustració implica una actitud intel·lectual, i aquesta actitud la podem trobar en diferents moments de la història de la filosofia. Ara bé, no va ser fins als segles esmentats que es va desenvolupar amb solidesa i en forma de moviment cultural, filosòfic, científic, social i polític. Com va començar tot? Els precedents culturals més immediats els podem trobar en el Renaixement, dins l'esperit de l'humanisme, que situa l'home al centre de la producció cultural, i també en el naixement de la nova actitud científica de la mà de personatges com Galileu o Newton. Políticament parlant, la revolució del 1668 a Anglaterra, que va aconseguir desenvolupar el parlamentarisme, va suposar un impuls de les idees il·lustrades. Un dels objectius principals dels il·lustrats era precisament l'abolició del que ells mateixos van denominar l'antic règim, el sistema social, polític i econòmic imperant a Europa. L'antic règim s'organitzava a través de 3 eixos: la societat estamental, l'absolutisme monàrquic i l'economia feudal, i els il·lustrats van promoure un canvi d'aquestes estructures. A través dels Països Baixos, aquest esperit crític va arrelar a França, dins l'anomenat Segle de les Llums, on va acabar culminant amb la Revolució Francesa el 1789. Al mateix temps, es van estenent per diferents països d'Europa i va arribar a Alemanya, on Kant, el 1784, va escriure el famós text «Què és la il·lustració?». Kant comença el text dient: «La il·lustració és l'alliberament de l'home de la seva culpable incapacitat, immaduresa. La incapacitat significa la impossibilitat de servir-se de la seva raó sense la guia de l'altre. L'home és culpable d'aquesta incapacitat perquè la seva causa no es troba en la manca d'intel·ligència, sinó en la manca de decisió i de valor per servir-se d'ella sense la tutela d'un altre. Sapere aude, tingues el valor de servir-te de la teva pròpia raó. Heus aquí el lema de la il·lustració». Kant és un personatge il·lustrat i defensarà els valors d'aquest moviment. La crítica dels il·lustrats a l'antic règim venia precisament de la consideració que totes les estructures que sostenien el sistema mantenien la major part de població dins de la ignorància i la immaduresa. Aquesta immaduresa intel·lectual sobretot venia propiciada per la falta d'educació de l'estament més majoritari, el tercer. La majoria de la població era analfabeta i l'única educació que havia rebut estava sota el control de l'Església. És per aquesta raó que una bona part del projecte dels il·lustrats francesos va consistir a fer accessible el saber. Defensaven l'escolarització obligatòria i van engegar projectes de divulgació del coneixement, com l'elaboració de la famosa enciclopèdia. L'antic règim era, pels il·lustrats, el sistema que perpetuava la condició d'ignorants de la major part de la població i, com a tal, s'havia de canviar. Ara bé, si ens hi fixem, Kant, en el seu text, ens parla de l'alliberament de l'home de la seva culpable incapacitat. És a dir que, per ell, en bona mesura, el primer responsable d'això és l'home mateix. Ens diu que la causa d'aquesta incapacitat no és la manca d'intel·ligència, sinó la covardia i la mandra. Si tinc un llibre que pensa per mi, un tutor o un director espiritual que em digui què he de fer i què he de pensar, aleshores no m'he d'esforçar. No he de pensar per mi mateix, ja que un altre assumirà aquesta tasca feixuga. Aquesta és precisament l'actitud que l'home ha de canviar, perquè facilita que hi hagi tants tutors. Els tutors l'únic que fan és convèncer l'home que pensar no només és pesat,
sinó que és perillós, i així perpetuen l'estat d'immaduresa permanent de l'home. Ara bé, Kant també assenyalarà que si aconsegueixen desprendre's d'aquesta actitud, els homes podran assolir l'autonomia en tots els àmbits de la seva vida. Ser autònom significa ser capaç de viure amb els propis recursos, sense la tutela d'un altre. Es tracta de poder escollir el propi destí sense intromissions externes i sense coacció. I tot aquest camí s'ha de fonamentar en la raó humana, és a dir, que l'ús adequat de la raó condueix cap a l'autonomia humana. Però com s'aconsegueix fer això? Per trencar aquest cercle viciós, per il·lustrar-se a un mateix i aconseguir caminar sol, segons Kant, cal que l'ús de la raó vagi acompanyat de la llibertat. Aquest és, potser, el requisit més important. Ara bé, respecte a la llibertat cal tenir en compte dues coses. Per una banda, és important veure que per Kant la llibertat està lligada a la raó humana, és a dir, no ens parla d'una llibertat absoluta i sense límits, sinó d'una llibertat racional. Aquesta vindria a identificar-se amb el que nosaltres anomenem llibertat de pensament, d'opinió i d'expressió. I per l'altra, Kant no és ingenu. És conscient que la llibertat per pensar i l'autonomia no és una cosa que s'assoleixi d'un dia per l'altre. Tota la feina dels il·lustrats anava dirigida a provocar un canvi en la societat. Cal un canvi en les estructures de poder. No pot ser que tot el poder l'acumuli una sola persona, com en les monarquies absolutes. Cal donar la volta a la societat estamental i a l'economia feudal i lluitar per un món més igualitari on tothom tingui les condicions de partida òptimes, llibertat, accés a l'educació, etc., per ser capaç d'assolir la maduresa. Per tot això, Kant ens dirà que la seva no és una època il·lustrada, perquè a tot arreu trobem restriccions a la llibertat, però sí que és una època d'il·lustració, perquè el procés d'alliberament ja ha començat. L'objectiu dels il·lustrats era liderar el món cap al progrés, i es mostraven plenament confiats en la possibilitat de canviar el futur. Des d'aquest optimisme van elaborar una doctrina amb vocació universalista. Quan Kant ens parla de les capacitats de l'home, es refereix a tota la humanitat, i ho fa amb plena confiança en el potencial humà. Ens dirà que és possible que els homes s'il·lustrin a si mateixos, i que, de fet, això és gairebé inevitable si disposen de llibertat. El més important és difondre la inclinació i la vocació per l'ús de la raó, per l'autonomia i el lliure pensament, perquè a poc l'home assoleixi la maduresa. Si la il·lustració realment arriba als governs, l'home deixarà de ser considerat una màquina, un instrument per l'home i, junt amb l'autonomia i la maduresa, recuperarà la dignitat. I amb això hem acabat l'esquema de la il·lustració.